Barcelona, bravo. Espanya! Sabeu quin dia és avui? Avui és Sant Canut! Us ho dic de veritat, avui és Sant Canut, o sigui que felicitats a Lluís Canut! Hi ha algun altre Canut famós que ara mateix no recordo perquè em falla la memòria, perquè vaig fumar molts canuts! Felicitats a mi per haver deixat de fumar tants canuts! Un aplaudiment per mi, sisplau! Gràcies! M'ha costat molt, m'ha costat molt. Bueno, què, teniu plans per l'estiu? No, no foteu aquesta cara, perquè està aquí ja l'estiu, eh? L'estiu està aquí ja. No, no, és que no us n'adonareu i ja serà l'estiu. I després què passa? Doncs que torna a venir un altre hivern, i després un altre estiu, i després hi ha un dia que us morireu. Teniu clar que us morireu o no? Heu d'anar pensant en això, eh? La gent es mor, eh? Fort, això, eh? Imagines ara que entro en aquest mood? Home, no. No, no, no. Deixem el tema de l'amor perquè primer hem de parlar de l'estiu perquè hi ha canvis en l'estiu. Atenció a la notícia. Diu, el festival Barcelona Beach Festival no es farà aquest estiu per falta de llicència. Oh! Oh, quina pena. Per què dieu, oh, si no sabeu què putes és el Barcelona Beach Festival? Eh? Ningú d'aquí ha anat al Barcelona Beach Festival. M'equivoco? Aviam, el Barcelona Beach Festival és un festival de música que, com el seu nom indica, es feia per tenir una excusa per drogar-se, ¿vale? Com es fan tots els festivals, de fet. Són una puta excusa perquè la gent es drogui. No, aviam, ara ja, seriosament, es diu Beach Festival perquè es feia a la platja. Evidentment, a la platja del Fòrum de Barcelona, concretament, veiem-la, si us plau, l'estem veient ja, perquè realment és idíl·lica. Quin paradís, eh? Quina... Allà els cocoteros, allà els dofins... La platja del Fòrum, els peixos estan desenvolupant cames, però no per la contaminació, per marxar d'allà corrents, de la peste que fot aquella platja. No sé si ho heu sentit a dir, jo molt, diuen que abans Barcelona vivia d'esquenes al mar, no? Abans de les Olimpiades, no, Barcelona vivia d'esquenes al mar. Bueno, jo no recordo com era, però ara que vivim de cara, la veritat és que venen ganes de tornar-te a girar, saps? De dir, va, no quin pel cul, tu, què és aquesta merda de platges? És fastigós, no? Platges de Barcelona són fastigoses. L'aigua està plena de condons. Hi ha tants condons a la platja de Barcelona que una amiga meva es va banyar a la platja de la Barceloneta i es va quedar embarassada. Ho dic en sèrio, eh? No, que va de veritat, que és en sèrio, això. La meva amiga. I el seu fill va néixer amb gonorrea. No us ho creieu, no? Bueno, va, ho reconec, l'amiga sóc jo. No. No, però tornant al Barcelona Beach Festival aquest, és una llàstima, realment, que no es faci, perquè si alguna cosa faltava a Catalunya eren festivals de música, eh? No, no, ara sense aquest només n'hi haurà 14.500, tu. Una putada, eh? A Catalunya falten festivals de música, rotondes i franquícies del Forn Granier. És una cosa que... No, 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 són les tres coses que més falten a Catalunya. Bueno, doncs el Barcelona Beach Festival no es farà, i jo sabeu què dic? Que se l'enduguin a Madrid, si tens collons, eh? De fer a Madrid un Beach Festival. No, a Madrid... Ojo, a Madrid hi tenen un lloc que li diuen la Playa de Madrid, això ho sabeu o no? Són pobrets, són... I no parlo de València, que tota la vida ha sigut la Playa de Madrid. Es veu que li diuen a la Playa de Madrid perquè han construït allà una mena de parc, el riu Manzanares, que es diu Madrid Río, però ells li diuen la Playa de Madrid. Mira, són així, allà a Madrid. Els agrada canviar el nom a les coses, saps? Per exemple, el feixisme, ara li diuen Libertat. Bueno, tenen la seva cosa conceptual i tu... Ei, és una altra cultura, tu. Doncs això, per mi que s'enduguin el Barcelona Beach Festival a Madrid, com per cert va fer el director del Primavera Sound. És el Gavi Ruiz, altrament conegut com Junqueras amb la crisi dels 40. Mira, són iguals, no? És bastant... No, mira, m'ha fet gràcia. He de dir, però, que a mi m'és igual, perquè jo ja no vaig a festivals de música, jo ja no tinc edat per anar cagant a un policlin, i jo cago molt. Allò dels lavabos portàtils, allò, hi ha una edat que hi ha prou. És ridícul, tu. L'últim festival que vaig anar a veure un concert de Coldplay, una puta merda de grup, i em vaig posar a plorar, i tothom es pensava que plorava perquè estava emocionat, però era perquè encara tenia els ulls, els efluvis del policlin. Aquella barreja d'alcohol, drogues, lleixiu i diarrea. Allò t'entra als ulls, no? Que vas drogat. No, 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 vinc del policlin. De drogar-te? No, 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 t'ho juro que no. Res, tu, jo que he arribat a la conclusió que a la meva edat, si vull drogar-me envoltat de gent que crida, millor me'n vaig a un hospital, tu, que al final em tractaran millor, saps?